A veure, des del Bloc d'Estudiants del Germanats, amb el suport d'altres associacions claustrals, vam firmar per a que s'incloguera un punt d'ordre del dia, que era un acord del claustre de la Universitat de València per a la congelació de les taxes actuals de la matrícula. Des de la Secretaria General se'ns va dir que no podríem fer un punt de l'ordre del dia perquè no ho havíem fet en el termini que corresponia. El problema que tenim és que no hi ha terminis oficials en quant a que si des de l'equip rectoral no se'ns avisa en un pretermini, com si digueren, que tal dia serà el claustre, nosaltres no podem saber quants dies tenim que restar per a que entreguis d'aquest termini. Aleshores, això ha sigut el problema. Aleshores, no tenim un punt d'ordre del dia, però podem incloure igualment la proposta. Doncs la llista. Acord del claustre de la Universitat de València per a la congelació de les taxes actuals de matrícula. El claustre de la Universitat de València, en exercici de la seva autonomia i democràcia i en defensa de l'educació pública, decideix aprovar la congelació de les taxes actuals de matrícula. Així, al proper curs 2012-2013 s'aplicaran els mateixos paràmetres econòmics referents a les taxes de matrícula satisfetes pels i per les estudiants que s'han dut a terme al present curs 2011-2012. D'aquesta manera, mostrem el nostre rebuig al decret llei 14/2012 de 20 d'abril de mesures urgents de racionalització de la despesa pública a l'àmbit educatiu, alhora que aportem una solució que garantís l'accés dels estudiants a la universitat en els termes actuals. Aquesta regla de llegir és la proposta. La proposta va estar signada per una cinquantena de membres, em sembla, 42 per hora en més, entre ells membres d'estres mal anomenats estaments, perquè no crec que tinga més estaments a la Universitat de València, però dels mal anomenats estaments, PAS, PDI i estudiants, entre signants i decans d'esta facultat, i estudiants i personal d'administració i serveis. Aleshores us preguntareu per què hem fet aquesta proposta si, com vosaltres esteu veient, l'equip rectoral està en tots els llocs on va, està en contra del decret i fan plantons al ministre d'Educació i tot. Doncs a veure, nosaltres ho fem simplement per fer un... Nosaltres volem llegir... Nosaltres hem fet este manifest... Com us comentava, nosaltres presentem aquesta mesura, aquest acord del claustre, no oblidem que és un acord del claustre, en exercici de la nostra autonomia com a universitaris o com a universitat i en exercici de la nostra democràcia, com que el claustre és l'òrgan màxim de representació de la Universitat de València en aquest cas. I per què ho fem? Nosaltres ho fem per fer un pas avant. Nosaltres hem vist que els diferents equips rectorals de les diferents universitats públiques de l'estat espanyol s'estan oposant. Per a nosaltres ens pareix que l'oposició és una opció fàcil, com ara comentaré, però no es plasma l'oposició de cap manera. Des de fa més de 5 anys, la Universitat de València, si no m'equivoque, té un deute la Conselleria d'Educació té un deute a la Universitat de València. I des de la Universitat de València no s'ha fet absolutament res per a aquest deute se'n siga pagat, absolutament res. Això ve ja des de les propostes electorals de l'actual equip rectoral, com si guanyadors, ja es ve en aquest tema, es va dir que es plantarien davant de la Conselleria i que farà falta per a que es paguen els 15 euros. No s'ha fet absolutament res. I quan dic absolutament res, és absolutament res. S'han fet declaracions de bones intencions, però res més. Ens imposen una llei sense diàleg, com vostè mateix ha dit, rector. Vostè mateix ha dit en un marc jurídic dubtós. I per què diu en un marc jurídic dubtós? Lògicament és un marc jurídic dubtós perquè és una llei que s'agafa per una via d'urgència, i no té cap tipus de consens social. Vostès mateixos estan dient que és un marc jurídic dubtós i vostès mateixos usaran els termes legals a la contra per intentar tombar la nostra proposta, això està claríssim. Però nosaltres, davant d'això, us continuem dient, oposar-se a tots els rectors a nivell de l'estat espanyol no és fer un pas avant. És exercir una mena de corporativisme que l'únic que fa és desentendre's del problema i quedar bé davant de l'opinió pública. Nosaltres sabem que el decret no depèn de nosaltres, sabem que el decret no és competència. No cal que els professors de dret ara vagin pujant uns rere altres dient que no és competència nostra, perquè això jo també ho sé, que per alguna cosa estudi dret.
també. Aleshores no fa falta que ens ho digueu, com ens heu intentat tombar altres propostes que hem fet així, com les que farem en pro del valencià. No fa falta que pugeu així a dir-nos que no és competència nostra. Nosaltres ja sabem que no és competència nostra, però també sabem que és un decret que s'ha fet sense nosaltres i contra nosaltres. Nosaltres tenim que continuar lluitant pels nostres drets i per la nostra universitat, això està clar. I aleshores nosaltres proposem una cosa, sense tindre un marc jurídic clar, perquè vostès mateixos ho han dit, inclús no tenim un marc jurídic clar de què passaria si les taxes universitàries les congelaríem, nosaltres proposem què ha passat al llarg de la història, com s'han avançat en els drets socials i educatius al llarg de la història. S'ha avançat perquè persones, com vostè, senyor rector, hauria de fer, han agafat les seues responsabilitats, han agafat el seu exercici de responsabilitat i s'han oposat. S'han oposat a aquelles coses que han fet que no puguem avançar com a societat. S'han revoltat, hem sigut insumisos a allò que ens destruís com a societat. La consideració de les taxes és una resposta davant aquest decret. Apostem per l'educació pública i això s'ha de concretar d'alguna manera, no només en paraules. Recordem que la defensa dels valors d'una societat justa i lliure pertany al terreny de la moralitat per davant inclús de la legalitat. No ho oblidem. És per això que avui, així, al màxim òrgan de representació pròpia, li demaneu a vostè, senyor rector, i a la resta del claustre, que mostren el seu compromís amb aquesta universitat i amb aquesta gent que la formem i donen suport a aquesta iniciativa que presentem. Per favor, no ens autocensurem. No pugen els professors de dret a autocensurar-nos a dir que això no es pot aprovar. Exercim la nostra autonomia com a universitat i aprovem la congelació primer i lluitem de forma efectiva després per fer la realitat. Lluitem junts, fem força junts i plantem cara junts. Si no és així, senyor rector, si la por supera la valentia, si vostè voldria donar-nos suport, com sempre diu, voldria defensar els estudiants, però no pot. Els estudiants, que com vostè mateix ha dit, anem a patir un atac directe que farà que molts de nosaltres no puguem començar o seguir estudiant. Si vol però no pot, senyor rector, si voldríem aplicar el decret però no pot fer altra cosa, faça un acte de dignitat i dimitista. Així serà recordat com un rector que va posar els interessos col·lectius per davant dels personals, els ideals per davant del càrrec. Si en canvi vostè, com esperem, i la resta del claustre, avui som valents i aprovem aquesta postura, tindrà el nostre suport incondicional en la lluita per defendre la universitat pública i el tindrà per sempre. Així, senyor rector, li deixem la samarreta com a símbol d'aquesta valentia. Vostè elegís vendre la universitat o defendre-la, callar o cridar, atacar o educar. Moltes gràcies.